fa una sortida per evitar aquesta pèrdua és crear els espais necessaris per jugar en el profund amb l'Eto. Quan jo jugo amb l'Eto, en aquest moment ell està d'esquena, té, mireu, l'opció de Deco, té l'opció d'Iniesta, té l'opció de l'altre jugador. En aquesta situació que va, i l'equip ja ve, si hi ha pèrdua de pilota, tenim un jugador per defensar, dos jugadors per jugar, tres per jugar, quatre, cinc, sis, set. Tenim set jugadors darrere la pilota, per tant no és un risc. A mi, si us poso un exemple, a mi el Puriz quan deia, diu, tu quan tinguis la pilota, el primer que mires és el més lluny, el profund, a Romario, el Laudrup si juga, el profund. Que no hi ha espai, juga aquí, juga al costat. Però el primer que puguis mirar, si tu pots jugar llarg, juga llarg. El Deco deixa el Marc. Que el Marc no jugui amb el Deco, jugui amb l'Eto, i l'Eto la deixa amb el Deco. Aquest concepte, tant per atacar com per defensar, és el millor que hi ha. Us ho dic jo, la paret és defensable, però el tercer home indefensable. Mireu com rebia la pilota a l'altre. Mireu, tenia la bola així, feia op, mireu. Què feia Baggio? El mateix. Valdelló estava marcat aquí amb el punta, bola anava a pet, feia op, aquí. Venia aquí i anava. Mai rebia d'una esquena això que fan molts aquí amb la venda d'alt, mai. Un altre jugador va venir, Hagi, tot el contrari. Bola anava a l'esquerra? Ah, va a l'esquerra. Sempre rebia, de cul. L'altre va a l'esquerra, ell venia aquí, de cul. Quina visió tens aquesta? Mireu quina visió tinc. Mireu, veig amb les ulleres tan mares que té. Veig això, el perfil. No, no.